Anna, que havia ensenyat el projecte Porta'm, eh? Des de l'Ajuntament estem molt contents perquè per fi hem resolt una de les reivindicacions històriques tant per l'àrea d'atenció bàsica com des de la pròpia ciutadania, no? De que tenint el poble tan dispers, per fi hi ha una unió entre les 35 urbanitzacions i els serveis bàsics, sobretot enfocat a la gent gran, no? Que és el principal problema de mobilitat que teníem. Clar, és que no només teníem el problema de la dispersió geogràfica, sinó el problema de l'envelliment de la població, no el problema demogràfic, que s'ha anat veient, igual que a tot arreu, però s'ha anat veient un envelliment i la població viu a les urbanitzacions. La majoria de gent viu sola o amb el seu cònjuge, però no tenen mitjà de transport, o aviat ja no podran conduir i no es podrien apropar al CAP. Aleshores ens trobàvem, bueno, jo ja ho havia parlat moltes vegades amb la treballadora social, amb la Montse, que no acudien als controls que els hi pertocaven, ni de patologia crònica, no feien el seguiment correcte i sobretot amb les cures. No? Infermeria deia que si han de venir 2 o 3 dies no venen perquè no poden accedir. I sense ser usuaris tributaris d'atenció domiciliària, ens veiem amb l'obligació d'anar al domicili i fer les cures amb el que això representa, no? per la infermera, amb temps i amb manca de donar assistència a altres usuaris al centre. Llavors, clar, ara baixen, les cures han millorat, la patologia crònica està més controlada, infermeria està molt contenta. Justament amb el port, amb el que hem solventat és tant el desplaçament com l'acompanyament a la persona, amb el metge, l'infermer, complementar-ho amb altres serveis com és el Porta'm de la farmàcia, el Porta'm del comerç i el Porta'm socialitzador, que és anar al cap d'avis, al casal d'avis. Jo penso que aquí un dels èxits d'aquest servei que oferim és la gent comunitari, no? Que amb l'elecció de la gent comunitari, que va ser una convocatòria oberta, però va haver-hi un procés de selecció i va haver-hi una entrevista, em vau deixar participar i donar el punt de vista des de la sanitat de la persona que consideraven que podia ser clau. I penso que l'hem encertat, eh? És justament un dels èxits d'aquest procés, no? D'aquest servei que recull tant les necessitats vostres com també de la ciutadania i des de benestar social, no? I la forma en fer-ho és precisament amb una col·laboració constant i una comunicació tant entre l'àrea bàsica de metges, infermers, però sobretot també de l'administrativa, com amb nosaltres a nivell de coordinació de benestar social, tant treballador familiar, treballadora social, com també de la Marta, que és la que rep les demandes. Cada dia les administratives, més o menys al migdia, sobre les 2, contacten amb l'Ajuntament, contacten amb la Marta, i llavors els hi diu la gent que hi ha agendada pel dia següent, no? I repassen que sigui correcta la llista, i un cop al mes sé que s'actualitzen els llistats dels usuaris que estan dins del servei Porta'm. Hi ha una comunicació, inclús al principi, que pensàvem que no es podria fer l'atenció d'urgències, s'han trobat, i m'ho explicaven les administratives, és que a vegades un usuari ens demana una atenció urgent que el baixem, truquem i ens posen totes les facilitats. La gent comunitari va al domicili, recull l'usuari, el baixa al centre. Clar, això és un guany molt important per a la població i també molt important pels professionals que treballen al centre. I també un dels èxits és precisament la flexibilització que se li ha donat directament a la gent comunitària, que ella mateixa s'organitza les rutes, inclús si pel que sigui aquell dia hi ha menys avis, doncs el que fan és li fa un acompanyament, els dona una volta pel poble, els ensenya vídeos, vull dir que va més enllà del simple fet de transportar gent d'un punt a l'altre. Els que ens ho poden dir per això, si els hi funciona o no, és preguntant als usuaris, no, que el fan servir. Perquè jo tenia un panda. Y me tenían que renovar el carnet, no sé si me lo iban a renovar o no. Y entonces me veía aislada allí, y que me veía aislada. Y entonces, claro, pues ahora ya no me veo aislada, porque nos llevan a todas las partes. Vivim en una urbanització una miqueta allunyada, y no n'hi ha redes de transport. Uno de los más importantes, porque yo estaba hasta con depresión porque no salía de casa. Una millora molt gran per mi, molt gran. Perquè jo necessitava trucar als taxis perquè em portessin per anar al metge, a fer-me anàlisis, per tot. I ara, doncs, estic molt, molt ben servida.